Que per què fem rally? Fem rally perquè ens agrada disfrutar-lo i perquè amb un sol gest, amb un diminut gest, podem fer amistats que duren tota la vida. Prims, està gravant. Bueno. Organització, xicons. Així fa falta organització. Fem rally perquè després de tanta faena, l'únic que ens importa és bufar-nos. Pa mi el rally mola perquè... Jo crec que el rally és una cosa per passar-te-ho bé. O està el típic gracioset que te va i te destrossa tot el que has fet de cartó, Done lo meu i jo ho done. I quan ho done, ho done. Jo en el rally ho passe bé, la veritat. El fem perquè mos podem vestir de dono sense que mos diguen res. Arnold, una coseta. Quin és el teu secret per ser un bon rallier? Pues mira, lo important de tot és saber pegar palets. Tu veus això? Pues agarres el palet i fas catapló. Te'l poses ahí, te'n vas a la cotxera i la molles. Després, que s'agarres una ratxola, l'agarres i fa plimba. Després te la poses en el pit i veus en el palet i fa plop i te l'estampa. Després diuen, che, Arnold, érem el fill de puta. Fa, però en veritat és que eres el puto amo. Fem rally perquè acaben les proves de la nit, però encara ens queden les proves del matí. Perquè... És que el rally... Uau, és que... Sí, el rally. Fem rally per diversió, per a divertir, com una excusa per a no estar en casa. Que... Fem rally per a donar pas a una nova vida, a les festes del poble. En definitiva, fem rally perquè podem, o algo